You and I, we're like fireworks and symphonies exploding in the sky. With you, I'm alive. Like all the missing pieces of my heart, they finally collide. So stop time right here in the moonlight, 'cause I don't ever wanna close my eyes. Without you, I feel broke, like I'm half of a whole. Without you, I've got no hand to hold. Without you, I feel torn like a sail in a storm. Without you, I'm just a sad song. I'm just a sad song. With you, un nou dia ha començat. Avui els Meco despertem a l'àrea d'autocaravanes de Sant Llorenç de Morunys. Després d'una nit molt tranquil·la i fresqueta, no hi ha res millor que començar el dia amb un bon cafè. Ja de bon matí decidim estirar les cames i conèixer més profundament Sant Llorenç de Morunys. El cor del poble es caracteritza pels seus carrers estrets i costeruts, amb cases de pedra que conserven l'arquitectura tradicional de la zona.
El pont de Vall-llonga va ser construït al segle XII i estava situat al congost de Vall-llonga, sobre el riu Cardener. No obstant això, a causa de la construcció del pantà de la Llosa de Cavall, va ser desmuntat pedra a pedra l'any 1997 i posteriorment reconstruït a la seva ubicació actual, a les afores de Sant Llorenç de Morunys, per tal de preservar-lo de quedar submergit sota les aigües de l'embassament. Tot passejant pel centre del poble, ens trobem amb l'església parroquial de Sant Llorenç de Morunys, on visitem l'altar de la Mare de Déu dels Colls. És un retaule d'estil barroc construït entre els anys 1773 i 1784. És considerat una de les obres més paradigmàtiques del barroc català i és una peça cabdal del patrimoni artístic. I can't sleep, but I'm hardly awake. A limbo dance, such a fine romance. Bit by bit I am slowly waking to see what's real, to finally heal. Estem a Sant Llorenç de Morunys i he trobat l'ofici que a mi m'ha agradat més. Mireu, oficina de correus de 1 a 2. 1 hora al dia de dilluns a divendres i a cobrar. Bueno, estem aquí a l'autocaravanes i ara marxarem al camp de futbol a fer 4 xuts i bueno, mireu quines pistes. Ja de nit decidim fer un passeig. Ara que els carrers estan més tranquils i tenen un aire misteriós, volem descobrir què ens depara aquest poble en la foscor. You and I, we're like fireworks and symphonies exploding in the sky. With you, I'm alive. Like all the missing pieces of my heart, they finally collide. So stop time right here in the moonlight, 'cause I don't ever wanna close my eyes.
un nou dia ha començat. Avui hem sortit de Sant Llorenç de Morunys i anem a fer el camí de les Fonts del Cardener. Hem aparcat aquí a darrere, són 400 metres per poder accedir a les fonts. Anem a visitar-les? Som-hi! Without you, I feel broke, like I'm half of a whole. Without you, I've got no hand to hold. Without you, I feel torn like a sail in a storm. Without you, I'm just a sad song. I'm just a sad song. With you, I fall. It's like I'm leaving all my past in silhouettes upon the wall. With you, I'm a beautiful mess. It's like we're standing hand in hand with all our fears upon the edge. So start down right here in the moonlight. 'Cause I don't ever wanna close my eyes. Without you, I feel broke, like I'm half of a whole. Without you, I've got no hand to hold. Without you, I feel torn like a sail in a storm. Without you, I'm just a sad song. You're the perfect melody, the only harmony I wanna hear. You're my favorite part of me. With you standing next to me, I've got nothing to fear. Without you, I feel broke, like I'm half of a whole. Hem sortit de les Fonts del Cardener, hem vingut fins a Port del Comte. Estem a 23 de novembre i de moment de neu xungo. Temporada de moment comença malament. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. Hem sortit de Port del Comte, hem estat a la Gabaneta, hem baixat fins una altra vegada a Sant Llorenç de Morunys i avui no toca restaurant, avui toca un dels millors restaurants que et puguem trobar a casa amb aquestes vistes. Què més es pot demanar? I acabem el vídeo! Fins una altra! Adéu!